Al carrer Ciutadans s'hi pot entrar pel cel, resant un pare nostre Sant Antoni i aconseguir 250 dies d'indulgència, o s'hi pot entrar per l'infern, saludant en Banyeta. Segons la llegenda, es tracta d'un jueu convertit en pedra. S'explica que aquest va ser el càstig que va rebre per fer préstecs amb usura als gironins. Per un costat o per l'altre, ens espera un carrer altiu i silenciós, conscient de la seva categoria, forjada al llarg dels anys. Però no sempre, tal com ens demostra aquest document del segle XIV, s'ha dit carrer Ciutadans. Abans es deia carrer de la Draperia, i és que al voltant del 1300 estava habitat per artesans del tèxtil que hi tenien la botiga i la vivenda. Parlant en termes actuals, podríem dir que a partir del segle XV aquest carrer es va posar de moda. Aleshores hi van anar a viure els millors cognoms de la ciutat. Això va fer que entre el segle XVI i XVII arrelés el nom de carrer Ciutadans. El resultat és que cadascuna de les grans cases correspon a un gran nom amb tota una història al darrere. Un bon exemple d'això que dèiem és Francesc de la Silvestre. Nascut el 1747, va estudiar dret a les universitats de Cervera i Osca. Als 27 anys, el rei el va nomenar cavaller. A més, ja era regidor perpetu de l'Ajuntament. Paral·lelament, va comprar uns terrenys a una petita localitat del Bages anomenada Vila de Gaià, on va organitzar una petita colònia agrícola per conrear-hi vinyes. Pocs anys més tard, el 1790, en reconeixement als seus serveis durant la guerra contra França, el rei va nomenar Francesc de Las baró de Vila de Gaià i el 1796 li va atorgar el privilegi de noblesa. Tot plegat el va convertir en una de les figures més importants de la Girona del segle XVIII, que va viure al número 14 del carrer Ciutadans, on també van residir alguns dels seus descendents, com ens demostren alguns documents de l'arxiu. Tot i la importància del personatge, la casa dels de Las no és ni de les més antigues ni de les que més criden l'atenció quan es passeja pel carrer Ciutadans. Tot el contrari passa amb l'actual seu de la Cambra de la Propietat Urbana. Es tracta de la Casa Massaguer, que formava part del patrimoni de la família Sarriera i dels Manresa. Finalment, la cambra la va comprar el 1929. Al seu interior s'hi poden veure restes d'estil romànic i gòtic a la zona de l'entrada. També hi ha la Casa dels Comtes de Solterra, actualment seu dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya i on hi han dormit molts reis. El 1493, per exemple, hi van fer estada els reis catòlics. El 1701 s'hi va hostatjar Felip V. 9 anys més tard, el 1710, ho va fer l'arxiduc Carles d'Àustria i fins i tot el 1808 s'havia condicionat perquè s'hi estigués Napoleó, però finalment no va visitar Girona. I per sobre de totes aquestes hi ha la Fontana d'Or. Actualment fa les funcions de centre cultural de la Caixa de Girona, però al llarg de la seva llarga història ha tingut funcions molt diverses. Segons l'historiador i arxiver Ramon Alberg, la fontana es va començar a construir el 1078 i els seus primers propietaris van ser els membres de la família Sitjà. Posteriorment, durant els segles XIV i XV, es van ampliant l'edifici. Per aquells temps, no era conegut com la fontana. Segons sembla, va començar a rebre aquest nom al segle XVIII, quan l'edifici era una fonda. Sembla que Fontana d'Or era el nom comercial que rebia l'establiment, que es va mantenir actiu fins al 1877.
Crida l'atenció que al llarg d'aquells quasi 200 anys la fonda va estar regentada sobretot per italians. De fet, al carrer Ciutadans acabaria naixent l'hotel precisament dels italians, tal com descobrirem d'aquí un moment. Quan la Fontana va deixar de ser una fonda, va ser seu de tota mena de coses. Per exemple, del gimnàs Balmes, on a principis del segle XX hi anaven alguns gironins que esdevindrien figures de renom, com per exemple Lluís Pericot, Joaquim Carreras Artau o Joaquim de Camps Arboix. Després va ser la seu d'una associació anomenada Escola Orfeònica Gironina i a partir de l'any 1920 ja va estar lligada a entitats d'estalvi. La primera que hi va tenir les oficines va ser el Banc de Catalunya, fins l'any 1931. Dos anys després, el 1933, s'hi va instal·lar la Caixa d'Estalvis de la Generalitat i després de la Guerra Civil va passar a mans de la Caixa Provincial, que hi va tenir les seves oficines centrals des de principis dels anys 40 fins al 1960, que es va traslladar a l'Avinguda de Sant Francesc. El 1973 la Fontana va ser en boca de tothom. Aquell any per fires es va inaugurar la restauració que havia començat 8 anys abans. Va ser un dels grans esdeveniments d'aquell any i amb el pas del temps s'ha anat consolidant com un punt de referència de l'activitat cultural de Girona. Hi ha altres establiments del carrer Ciutadans que ens permeten evocar altres èpoques. Aquest és el cas de l'Agència Gómez, per exemple, que encara conserva l'aroma dels anys del modernisme. O el Colmado Moriscot, que hi ha pràcticament davant per davant. Molt a prop hi ha la Casa Salieti, on Rafael Masó hi va deixar la seva empremta el 1911 al reformar la zona del vestíbul i que es pot veure durant l'exposició de flors. Aquest aroma modernista resisteix a desaparèixer, també gràcies a alguns rètols que, afortunadament, s'han conservat malgrat el pas dels temps. Hi ha establiments que no sempre han tingut la mateixa ocupació, com el cas de la Moda, a la frontera amb la plaça del Vi. Abans hi venien màquines d'escriure. Durant molts anys, el carrer Ciutadans va ser molt actiu, i és que fins als anys 40 hi passava la Nacional 2, és a dir, que tothom que anava a França o a Madrid passava per allà. Això explica que hi hagués molts hotels. Un dels més importants va ser l'Hotel del Centro, que actualment s'ha convertit en oficines de l'Ajuntament. I tal com apuntàvem abans, també hi havia l'Hotel d'Italians, que el 1877 es va instal·lar al número 16 i es va convertir en un dels establiments més prestigiosos de la ciutat. Tot i això, no va suportar el pas del temps i va quedar abandonat, fins a arribar a una situació molt degradada. D'aquests hotels d'altres èpoques n'han quedat dos hereus, la pensió Viladomat i l'alberg de joventut Cerverí de Girona.
Si hi havia hotels per acollir els viatgers, el carrer Ciutadans també era un punt neuràlgic del transport. Per exemple, del davant de la Casa Solterra sortia la tartana que anava a Perpinyà. A l'hotel d'Italians hi havia la de Banyoles, i al davant de la Fontana d'Or tenia la parada la que conduïa a Caldes de Malavella. De fet, era un lloc transitat des del temps dels romans, perquè era la Via Augusta. I si algú en tenia algun dubte, es va confirmar el 1991 amb la troballa dels cossos de 19 individus que es va fer durant les reformes de l'Hotel dels Italians. Segons les arqueòlogues que van fer l'excavació, tot i que no es pot saber amb certesa el moment en què van ser enterrats, tot apunta que són cossos de l'època de l'antiguitat tardana. És més, la zona que ara és la plaça de Sant Josep formaria part d'una antiga necròpoli molt més gran. Un dels arguments que donen les expertes és que els romans enterraven els seus morts fora de les ciutats, al costat dels camins d'accés, com era precisament el cas de la Via Augusta. Des del temps en què era Via Augusta, el carrer Ciutadans ha canviat una mica i ha anat evolucionant. Per exemple, el 1733 es van tancar les voltes que hi havia a la zona més pròxima a la plaça del Vi, perquè els veïns deien que a les nits s'hi produïen crims i altres immoralitats. Posteriorment, la majoria d'obres que s'hi han fet han tingut relació amb el clavegueram i l'adoquinat, com aquest projecte que estem veient dels anys 1891-1892. Poc més de 100 anys més tard, el 1995, l'Ajuntament va tornar a reformar el carrer per donar-li la imatge que té actualment. Un carrer senyorial, altiu, flanquejat per Sant Antoni i per en Banyeta. Que cadascú triï entrar per allà on vulgui.